El que m'ha aportat parir a casa ha sigut adonar-me'n que puc prendre una decisió que en un moment donat tinc la sensació de que és una bogeria, gastar-me molts diners quan ho podria fer gratis, anar en contra de l'opinió de la família, en contra del discurs dominant que diu que m'estic posant en risc a mi i a la criatura, i adonar-me'n de que me n'he sortit y em sento súper empoderada, es muy empoderador. Parir en casa para nosotros ha sido un acto de paz, ha sido libertad, ha significado decidir en todo momento, estar acompañada por gente respetuosa y que nos ha transmitido esa tranquilidad, sentirnos tranquilos, sentirnos en familia y poder disfrutar del momento que tanto soñábamos. Parir en casa para nosotros ha sido un acto de justicia y necesario para todas las mujeres. Per mi, parir a casa ha estat com connectar amb la meva pròpia essència, complir un somni que tenia, de fer possible el que porto a dintre, en bona companyia, fer possible el naixement en un entorn super respectat, acollidor, amorós, tranquil. Per mi parir a casa ha estat un regal, ha estat poder gaudir dels meus parts amb la seva immensa intensitat. Ha estat un plaer. Parir a casa per mi ha significat seguretat, llibertat de decisió, respecte, amor i molta força per un moment molt intens i molt heavy que passem les dones en algun moment de la nostra vida. I teníem molt clar que li volíem donar la millor benvinguda al nostre fill i a mi com a mare. Gràcies a Esther Naval i Jan per acompanyar-me i donar-me forces i sentir-me empoderada en aquesta decisió. Parir a casa va ser una de les millors decisions que he pogut prendre. Em vaig sentir superacompanyada en tot el procés, tant l'embaràs, el part com el postpart. Em vaig sentir com que tenia més control de la situació que no pas quan vaig anar a l'hospital amb la primera. Sens dubte ho tornaria a fer. Sens dubte, per mi ha estat la vivència més mamífera i brutal de la meva vida. I el millor regal que aquesta mateixa vida m'ha fet, perquè ha estat la creació de la mare que ara soc i el canvi i renaixença de la dona amb la que m'he convertit. Jo sóc mare de 3. He tingut 3 parts superdiferents. L'últim va ser un part a casa amb una llevadora que ha sigut un regalàs. Tant l'experiència com tot, sense cap dubte, repetiria. Tot i que tots han sigut un regal, cesària amb urgència, part sense assistència a casa, l'últim va ser el que vaig poder gaudir i el que sense cap dubte repetiria o recomanaria. 3 anys va néixer en Gael i va néixer a casa i per mi va ser una experiència brutalment increïble, intensa i pura, jo diria que la que més. I per mi no és només parir a casa, amb la meva llar i en la meva comoditat, sinó parir amb la Marga i la Sílvia, les llevadores, o fins i tot diria sense elles, perquè amb la seva mínima intervenció i la seva màxima respecte em van facilitar l'empoderament necessaris per fer d'aquesta manera la millor arribada al món del Gael. Y esperem que en aquest també m'acompanyi. Para mí parir en casa ha sido el mejor regalo que me pude hacer a mí misma y a mi hijo. Me sentí segura en todo momento y además sentía que estaba en el sitio que tenía que estar y con las personas que tenía que estar, porque las matronas me habían seguido durante todo el embarazo y además esto me dio también mucha tranquilidad de cara a mi pareja, porque sentía que estaba también acompañada por ellos. Y bueno, repetiré sin duda. Íntimo, largo, salvaje. Pueden intentar definir qué ha sido para mí parir en casa. Y gracias al súper acompañamiento de Inma Marcos, de mi pareja, de mi mamá, que también estaba presente durante el parto, lo pude llevar a cabo. Sí que pasé miedo, sí que pasé dolor, pero sufrimiento no. Tengo la suerte de haber podido tener el parto de mis sueños. Y aquí está el resultado, así que nada. Yo di a luz a mi cuarta hija en casa
y volvería a hacerlo 1 y 1000 veces. Descubrí cosas que no sabía, aún teniendo 3 embarazos anteriores, como que la vagina y la boca tenían conexión directa y nadie me lo había dicho antes. Entonces fue un camino de gran aprendizaje y al final una transformación brutal, porque sentí mi poder natural, ¿no? Fui yo, no había nadie responsable de aquel momento más que yo, y eso me dio mucha fuerza. Y Matriuska, gracias 1 y 1000 veces.